Avui s'ha aprovat un codi de conducta que és totalment pioner, que regula les incompatibilitats, els conflictes d'interessos, que prohibeix els regals superiors a 50 euros, que va destinat a no només als càrrecs electes, sinó a unes 400 persones, i que té un comitè d'ètica independent, que és qui l'haurà d'interpretar i aplicar, i això és un fet inèdit, va molt més enllà del codi d'ètica que es va aprovar en el Parlament de Catalunya.